Som a la casa del pintor Joan Abelló, concretament a la sala Pellicer. Carles Pellicer va néixer el 1865 a Barcelona, on va iniciar els seus estudis a l'escola Llotja i més tard, cap al 1888, marxaria a París per estudiar a l'Acadèmia Julian, al taller de William Bouguereau. Cap al 1905, Carles Pellicer torna a Barcelona, on s'establirà definitivament fins a la data de la seva mort, el 1959. Durant el període de temps que s'estableix definitivament a Barcelona, viu en un pis de Passeig de Gràcia, on feia reunions amb altres artistes, intel·lectuals de l'època, i on guardava i col·leccionava objectes d'art, pintures i molta de la seva producció pictòrica. Quan Carles Pellicer va morir, part d'aquesta col·lecció va passar a mans de Joan Abelló i una bona part, els hereus van ser la família Bertran, amb qui tenia una estreta relació. El quadre de Matilde Rouvier, que és la mare del pintor, pertany al Museu Nacional d'Art de Catalunya, tot i que el podem veure a la col·lecció permanent del Museu Joan Abelló, on hi serà en dipòsit durant un període de 10 anys, i precisament va arribar al Museu Nacional d'Art de Catalunya per una donació de la família Bertran. Matilde Rouvier era una dona que pertanyia a una família de l'alta burgesia, una família benestant. Era germana del prestigiós enginyer Lluís Rouvier i Bula, qui va formar part del comitè organitzador de l'Exposició Universal del 1888. Carles Pellicer Rouvier dibuixa i retrata en diverses ocasions a la seva mare, potser la dona més important de la seva vida, a qui admirava i amb la qual tenia una estreta relació. Així doncs, no és d'estranyar que trobem a la col·lecció Abelló diversos retrats de Matilde Rouvier. El retrat de Matilde Rouvier data del 1890, moment en què Carles Pellicer estudiava a París, a l'Acadèmia Julian, junt amb el seu mestre, William Bouguereau. La figura femenina és força recurrent a les obres de Carles Pellicer, al·legories, figures idealitzades, figures mitològiques, el més pur estil academicista de Bouguereau, i més endavant, ja un cop està a Barcelona, va començar a retratar molts membres de la burgesia. El tractament dels vestits, de les robes, les pintures de Pellicer ens desvela l'interès que el pintor tenia per la moda. De fet, a la col·lecció Abelló podem observar i veure molts figurins, dibuixos, on també queda palès la forma de dibuixar el traç net, ràpid, de Carles Pellicer. La minuciositat i preciosisme amb el que Carles Pellicer tracta les robes, les joies, en el retrat de Matilde Rouvier, vol mostrar la riquesa de les famílies burgeses i benestants. Tot i que la figura de Matilde Rouvier es troba en un fons neutre, donant així protagonisme a la figura, si ens fixem al fons, podem observar les robes de les cortines amb una decoració floral i d'un color daurat, que també ens vol assenyalar el preciosisme i aquesta sumptuositat d'un ric interior.